La immigració és tan important que depassa l'àmbit purament demogràfic i que en contra del que pensen molts no només no és una amenaça, sinó que és la forma que tenim de constituir-nos com a poble. El fet de que el 70% de la població actualment a Catalunya siguem fruit directe o indirecte de la immigració només del segle XX, que vol dir que o hem immigrat nosaltres, o ho han fet els nostres pares o els nostres avis, etc., ha canviat la forma de veure'ns i de posicionar-nos dintre del món. La integració dels fills dels anys 30 i la immigració massiva dels anys 60 arribada a la resta d'Espanya es va fer en unes condicions polítiques absolutament adverses, amb la llengua perseguida, sense institucions pròpies, i va ser gràcies a la generositat dels immigrants, però també gràcies a la generositat dels autòctons que al final de tot aquest procés hi ha més gent parlant el català que al principi del procés, hi ha més cohesió social, hi ha més sentiment d'identitat que al principi del procés. Moltes vegades es creu que la nostra relació amb diferents grups, a partir dels estereotips que nosaltres tenim o dels prejudicis, ve marcada per la distància cultural. És a dir, es diu, la relació és més difícil, per exemple, amb la població musulmana o amb la població marroquina, perquè la veient com més allunyada que la població llatinoamericana amb la que se suposa que compartim llengua i història. Si efectivament hi ha un problema o és més problemàtica la relació que tenim com a grup amb la població marroquina, que recordem-ho que a nivell nacional és la més important que hi ha a Catalunya en aquests moments, és perquè hem tingut una memòria compartida. Perquè tenim una història compartida, en la que la identitat nacional dels espanyols, en conjunt, dels catalans per un altre costat i dels marroquins per un altre, s'ha fet en oposició uns als altres. El repte que tenim per al futur són dos reptes. Una, com fer front a la creixent diversitat de la nostra població. I en aquest sentit tindríem avantatges sobre altres països perquè tenim molt camí fet. El que hauríem de ser és coherents amb allò que diem nosaltres que són els catalans. L'altre és com fer front a la creixent desigualtat. Perquè això, el sistema de reproducció complex, demogràficament parlant, ha funcionat i ha funcionat bé sempre i quan hi hagi la promesa de mobilitat social ascendent. Quan aquesta promesa desapareix i es polaritza la desigualtat, el que es posa en dubte és tot el sistema.